Des del Partit Popular sempre hem defensat el màxim consens en matèria de festes, en tots els aspectes i amb tots els col·lectius que a la fi són els que les fan possible. Per això, no entenem que per aquesta trobada del proper dijous 13 d'agost s'oblide a moltes altres veus que també tenen molt a dir. El fet que l'objectiu d'aquesta reunió siga impulsar el món de la festa reflectís el desconeixement que es té de que l'equip de govern representa totes les festes de Castelló.